dos eixos, Decumanus Máximo, Cardó Máximo, el fòrum que ocuparia aquest sector d'aquí, i ens trobem en aquest punt, és a dir, centre de la ciutat, i per tant, al voltant del fòrum hi trobarem les domus, és a dir, aquests habitatges de les elits, d'aquests patricis. Anem a veure el que en queda d'una d'aquestes domus. Gràcies per l'atenció, espero no haver estat un tostó i que suporteu el fred que hem passat i res més.